El temps, els fets i les persones fan la història. En 5 anys, excursions, caus, campaments i 1000 aventures d'una colla de nois-noies han fet la petita història de l'agrupament escolta Pere Rosselló. El nostre país, Catalunya, ens ha ofert els seus millors paisatges i nosaltres també hem buscat alternatives per trobar-ne de diferents. Sempre, però, respectant l'entorn i preservant la natura i essent crítics contra tot allò que la fa malbé. Hem après a somiar, a conquerir petites lluites amb l'esforç, la solidaritat i el companyerisme. Sempre et trobes molt cansat i no tens ganes. 5 anys que van començar quan érem més joves i que ara els veiem lluny. Ara que som conscients de tot el que hem compartit, evolucionat i esdevenit persones més responsables, més conscients, més compromesos amb la societat, amb l'agrupament i les seves qualitats humanes i pedagògiques, fent que la relació entre tots sigui profitosa per tal d'adquirir, mitjançant la transmissió, els elements bàsics per conquerir un demà millor. Ja no tens força, més masses drogues i no estàs prou vitaminat. Menja avellanes, menja avellanes, menja avellanes, són de Constantí, són del meu país. Menja avellanes, menja avellanes, menja avellanes, són de Constantí, són del meu padrí. És un fruit del nostre país, sabrós i fàcil de pair. Les proteïnes, i si les nifes et posa d'allò més feliç. Si encara no estàs convençut i em prens
Al novembre de 1987, l'Oriol, la Marta, la Sandra, en Bernat, la Marina, en Jordi, en Damià, la Gemma, la Lídia, en Jordi, l'altre Jordi, l'Amanda, en Jaume, en Lluís, 10 nens i 10 caps van sortir d'excursió a la casa de Penyafort de Pontons, inaugurant el nou agrupament. Aquell curs van acabar 135 membres i van fer moltes coses. D'aleshores ençà hem fet un llarg camí plegats. Un camí que ha passat per moments inoblidables, d'emoció, d'angoixa, de triomf, d'alegria, de tristor, de lluita, de despedides, de retrobament, de confiança, d'enyor, d'amistat, d'amor, d'esperança, de superació, d'inquietud, i de fonamentar un futur que és de tots i cadascun dels que dia a dia hem edificat aquest sentiment col·lectiu, dels que hem fet i desfet la motxilla tantes vegades per caminar junts entre nous i vells paisatges, cap a créixer i millorar com a persona, i fer créixer i millorar aquest agrupa tan nostre, el CAU, l'agrupament escolta Pere Rosselló. Well, it's Saturday night. You're all dressed up in blue. I've been watching you a while. Maybe you've been watching me too. El segon curs de l'agrupament, el 1988-89, va ser el curs de la consolidació. Començaren 30 nens i mitja dotzena de caps. Acabaríem doblant els dos números. Durant aquell any en què es van crear les unitats d'isards, falcons i esquirols, van fer moltíssimes coses més. Esquí, espele, excursions, i col·laboraríem per primera vegada a la Matagalls Montserrat. Capafons i la Vall d'Ora van ser els campaments compartits en totes les unitats i repetiríem sortida de fi de curs a Serinyà. Maybe your other boyfriend couldn't pass the test. Well, if you're ready for love, honey, I'm tougher than the rest. Després d'un intens estiu de recerca de caps, començaríem el tercer curs, el 89-90.
A Centelles fem una foto de grup que Déu-n'hi-do. Entre tots passem del centenar de membres i seguim fent activitats d'espele, escalada i esquí. Fem campaments separats i anem a Vallfogona, a Raus de Peguera per Setmana Santa i a Llers, Boí i el Tuc de Mulleres a l'estiu. If you're up enough for love, baby, I'm tougher than the rest. Els anys han anat passant. El 90-91 va ser el quart curs i ens estructurem igual que Escoltes Catalans. Som 120 membres entre tots, repartits entre esquirols, llops, reiers i pioners, encara que llops es reparteixen entre dues unitats. Els esquirols fan uns campaments d'esquí a la Molina i a l'estiu marxen a Burgo. Els llops s'inicien a l'escalada i van de campaments al Berguedà, a Burgo i a Planoles. Els reiers, després d'uns campaments mullats al Delta de l'Ebre, sortirien a Bécours, França, a l'estiu. Sent la ràdio, però no fan res de bo. Els pioners han fet de tot i marxen de campaments d'estiu a Àustria, a la Jamboree Internacional Escolta de Donau. Aquella cançó que he repetit més de 100 cops. L'he oblidat a poc, quasi com tot, quasi com tot. Aquest món que arrossega se li ha fet tan pesat. Tot anava tan bé, però ara s'ha fet gran. S'ha fet gran. Ja no recorda el seu últim somrís. Tot era abans en blanc i negre i ara es va fonent en gris. Camina però ha de recular. S'aixeca i torna a apagar. No sap on va. No sap on va. Aquest món que arrossega se li ha fet tan pesat. Tot anava tan bé, però ara s'ha fet gran. L'agrupament Escolta Per Rosselló
Actualment és un dels agrupaments amb potencial dins d'escoles catalans i continua lluitant per educar nois i noies en el compromís escolta i l'amor a la muntanya. Aquest 5è any hem treballat molt. No hem crescut en quantitat, però sí en qualitat. Una unitat nova, els IACs, entren a formar part del Consell d'Agrupament. Els esquirols són una colla i fan campaments a Planoles, els llops a Batet i a Beget, els reiers a Beseit i a la Vall d'Aran, els pioners als Monegros i a la Pica d'Estats, i els iacs a Beseit a fer una travessa pel Pirineu pujant als Beciberris i la Punta Alta. Hem fet la Tresca, la sortida mitja de Pares a Sau, la Matagalls Montserrat millor que mai i els millors temps a la Gràcia de Montserrat. I com no, hem celebrat els 5 anys. Crying, son, I hear you crying. Trying to understand. Hiding, I can see you hiding. En que te haces viejo de repente, sin arrugas en la frente, pero con ganas de morir. Paseando por las calles, todo tiene igual color. Siento que algo he hecho en falta, no sé si será el amor. Me despierto por las noches entre una gran confusión. Esta gran melancolía está acabando conmigo. Siento que me vuelvo loco y me sumerjo en el alcohol. Las estrellas por la noche han perdido su esplendor. Desiertos de la tierra del dolor y no he hallado más respuesta que espejismos de ilusión. He hablado con las montañas de la desesperación y su respuesta era solo el eco sordo de mi voz. A veces llega un momento en que te haces viejo de repente, sin arrugas en la frente, pero con ganas de morir. Paseando por las calles, todo tiene igual color. Siento que algo he hecho en falta, no sé si será el amor.
Bona nit, malparits! Busco una llum, busco un color, camino sense direcció. El carrer és fosc, me'n vaig de tot. Avui no em sento un triomfador. Espero que et vagi tot bé. Ja ens trobarem allà a l'infern. Ens en riurem del que vam ser. No sé quan es mouré d'entrebancar, no sé si tornaré mai al teu costat. Bé sé que quan provo de canviar, tot queda igual. M'aixecaré d'aquest racó, m'escaparé de la paret. Els meus records calaré foc, quan trobaré algun bar obert. Vull perdre el nord, vull estar boig, veure'm un riu sencer d'alcohol. Vull cridar al cel que ja no hi soc. No sé si això és l'inici del final, no sé si estic despert o estic somiant. Només sé que quan provo de canviar, tot queda igual. No sé quants cops m'hauré d'entrebancar, no sé si tornaré mai al teu costat, no sé si aquesta nit s'acabarà. No sé si això és l'inici del final, no sé si estic despert o estic somiant. Només sé que quan provo de canviar, tot queda igual. Cap al vespre és quan estàs com a cansat i no saps el que fer i et quedes fixat i et trobes molt sol. El soroll s'esvaeix i mires al carrer i no hi ha gaire gent. I canvien els sos i tot sembla més mort i vols cridar ben fort que estàs fins als collons. Cap al vespre estàs trist i no saps on anar i et prepares un whisky i no te'l pots acabar. I t'encens un cigarro sense ganes de fumar i l'apagues aviat i tornes a aixecar i de sobte tens por de sentir-te tan buit i te'n vas cap al pub i no trobes ningú.
surts fora al carrer i comences a córrer i el vent et va secant el que sembla una llàgrima i t'atures cansat el de les ple de bucs i te'n patges de nit i respires ben fort, fort, fort. Cap al vespre és quan estàs com a cansat i no saps el que i et quedes fixat i et trobes molt sol i el soroll s'esvaeix i mires al carrer i no hi ha gaire gent